Fa massa temps que la vida està pels núvols, que puja el lloguer, la llum o el menjar, mentre els salaris continuen igual. Fa massa temps que ens fan triar entre la bossa o la vida, entre pagar la hipoteca o poder pagar el menjar. Fa massa temps que som nosaltres, la classe treballadora, qui ens estrenyem el cinturó, mentre els beneficis empresarials continuen pujant. Fa massa temps que hem de tornar a sortir als carrers, a organitzar-nos barri a barri, poble a poble, feina a feina, vaga a vaga. Perquè ningú ens regalarà res. Més lluites, més vagues, més lliures. Ara, nosaltres.